El xoc heurístic és una proposta de xoc no dirigida on les xiquetes i els xiquets experimenten i interactuen amb diferents materials, com objectes quotidians, elements naturals i elements no estructurats. Aquest tipus de xoc els permet descobrir el món que els envolta de forma lliure i segura, desenvolupant les seves habilitats perceptives, motrius, cognitives i socials, i on elles i ells són els protagonistes del seu aprenentatge. Al finalitzar la proposta, les xiquetes i els xiquets són els encarregats de replegar i classificar tot el material de manera autònoma. Nosaltres, les mestres, tenim un doble paper. En un primer moment preparem la proposta, posant especial atenció en la bellesa d'aquesta i en crear espais provocadors i atractius que capten la seva curiositat. En un segon moment, quan el joc s'inicia, passem a ser observadores i només intervenim per evitar qualsevol perill que poguera sorgir i quan s'acosten per mostrar-nos i compartir alguna cosa.